La absoluta irresponsabilidad de la Generalitat ha tenido que ser suplida por la profesionalidad de las fuerzas y cuerpos de seguridad. Ellos han cumplido las órdenes de la justicia, han actuado con profesionalidad y de modo proporcional y proporcionado. El objeto de sus actuaciones nunca han sido las personas, sino el material electoral. Han buscado siempre proteger los derechos y las libertades. Els agents estan actuant amb la mesura i la proporcionalitat que correspon en cada cas. Això que està passant avui a Catalunya mai ha estat un referèndum ni res que s'hi assembli. Demano al president que posi fi perquè els cossos de seguretat estan actuant amb un mètode, modèlicament, amb proporcionalitat, en funció de les situacions que es troben i mantenint l'objectiu que és el material electoral i no les persones. Bona nit. No sabem encara del cert si aquesta